Combatre futurs incendis forestals gràcies a les noves tecnologies. Aquesta és la premissa amb la qual treballa el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal, que aquest dijous s'ha desplaçat a la zona de l'incendi de Santa Coloma de Queralt de l'estiu passat. Un grup d'una trentena d'experts d'abast internacional ha presentat sobre el terreny aquest nou projecte que compta amb 20 milions d'euros d'Europa. Hi estan implicades institucions d'Europa, Xile i els Estats Units, amb el propòsit de generar una gran xarxa sobre els desastres naturals. Amb aquesta recerca, a 4 anys vista, es volen desenvolupar tecnologies que puguin facilitar la tasca dels bombers a l'extinció d'un gran incendi. Aleshores, es tracta d'optimitzar la presa d'aquesta informació per posar-la a disposició de sistemes, d'eines, que quan es doni, per exemple, l'incendi, en temps real, disposem d'una informació d'alta qualitat perquè els decisors, els bombers, tothom que estigui gestionant l'incendi pugui prendre les millors decisions i pugui anticipar si realment s'està esdevinguent un incendi forestal extrem.